Des del passat 27 de juny fins al 22 de juliol, el Club Futbol Sala de Castellbell ha encetat l'onzena edició del Campus d'Estiu, un projecte que ha comptat amb l'ajut i suport de l'Ajuntament. L'objectiu del campus és treballar la tecnificació per poder dur a terme partits de futbol sala. Les activitats que més agraden als nens, com ja sabem, és poder fer partits de futbol, però bueno, nosaltres els expliquem que per poder arribar a fer un partit de futbol primer hem de fer uns exercicis i uns entrenaments, i la veritat és que gaudeixen d'aquests exercicis perquè després s'adonen que a base d'aquests exercicis el funcionament dels partits tenen millors resultats. Busquem altres coses també perquè s'ho passin bé i no sigui tot el dia jugant partits, que ja et dic, si fos per ells tot el dia estaríem fent partits, però bueno, entre les estones d'esmorzar, de piscina, d'activitats, de partits, els hi passa volant al matí i els pares ens ho diuen, que estan molt contents, molts han volgut repetir, ho han comentat amics seus també per vindre i la veritat és que molt contents, tant ells com nosaltres. Els responsables del casal valoren molt positivament la participació d'enguany i és que un total de 90 joves d'entre 6 i 14 anys han format part del projecte. M'estic passant molt bé i doncs m'ha agradat molt aquest campus de moment. Podem fer més amics i socialitzar més. Em fa molta il·lusió perquè és el futbol i el futbol m'agrada molt i jugava de petit quan tenia 3 anys. M'agrada jugar amb els meus amics i fer coses junts. M'agrada molt estar en aquest equip i m'agrada molt estar amb tots els meus companys. Aprenc a jugar a futbol sala i també a tenir companyerisme. Des de 8:45 del matí fins a les 3 de la tarda, una cinquantena de participants per setmana, dividits en 3 grups per edats, han gaudit de la piscina i d'activitats multiesportives.